Útils de cuina típics d'acampada. Entren amb un mànec, tens en el foc i ho agafes quan crema. Molt útil. Depèn de quin gas utilitzis, calenta més o menys o no funciona. Alta muntanya, ojo amb el gas que utilitzeu. Tema pressions i tot això també. Aquest funciona i aquesta mida, petiteta, dura moltíssim, d'acord? Recomano la mida petita i tenir-ne un parell a casa. No agafeu aquells que són un pèl més grans. Aquest et durarà molt. Quan no notis el gas liquat, hauràs d'estar atent perquè és quan s'acabarà, d'acord? Doncs si abans de partir a una sortida sacseges un poquet i si es mou i notes que pesa, cap problema, confia en ell, perquè hi ha suficient per una sortida, seguríssim. Jo menjo sempre en coberts. Això és per potabilitzar l'aigua, si has de cuinar o si has de beure. Quan fa fred, una infusió amb un got metàl·lic, escalfat, salva la vida, Aquest got me'l va regalar un molt bon amic, et dono records des d'aquí. Què té? És d'alumini, un got normal i corrent. El que passa que és molt útil perquè et diu les quantitats, d'acord? Si l'omples i saps si has de fer mides o alguna proporció d'algun tipus, ja tens això. T'ajuda, Dius, ostres, que això per què ho fa? T'ajuda. A vegades necessites tenir proporcions d'alguna cosa i dius, ostres, amb el menjar. Això és per esmolar ganivets. Si és un ganivet bo, no esmoleu amb això. L'altra olla que han dit, per bullir o el que sigui, cuinar. Quan està calenta l'agafes d'aquesta manera. I entren a més dos platets. Tanta cosa en brutes per fer. A vegades cuines una banda, bulls aigua, a l'altra fas no sé què i no sé quantos, i a l'altra fregeixes un bistec, un tros de carn, o el que sigui, i ho serveixes al plat, sí. I el producte estrella, que jo n'estic molt orgullós i content, tan petit i que funciona genial. També de l'Aliexpress, el fogonet roscat, va aquí. S'ha tancat, d'acord? Això és la vàlvula de gas. I això com funciona? Tens aquesta castanyeta aquí, que és rodant, i tens el fogonet amb els suports. El que té bo aquest, que m'agrada tant, és que té això. Això què és? Això és el xispero. Un xispero. No fa falta encenedor, no fa falta cap flama. Amb això i gas ja fas. Clar, amb això et salva de molts marrons. No pagueu més de 3 euros per això. Aliexpress també. Altra manera de cuinar seria amb les bosses. Tipus de menjar, tancat, no l'obres ni res, simplement escalfarà aquest recipient. Més amunt teniu un vídeo que vaig cuinar amb això. Puré de patata. Un cop acabat, pots menjar, però et farà falta netejar això. Això, si ho deixes brut durant la nit, possiblement se t'apropin animals. Ratolins, formigues, cuques, gats, algun gos potser s'apropa. També poden apropar-se porcs senglars. A Catalunya tenim porcs senglars. No és recomanable que els porcs senglars s'apropin al campament. En principi no vindran, però l'olor de menjar... I darrerament els porcs senglars
s'apropa molt a la gent. S'apropen a les cases, s'apropen a les escombraries. Els porcs senglars poden ser animals molt perillosos, d'acord? Eviteu donar oportunitats a que s'apropin animals.